La greu crisi econòmica i l'increment de l'atur dels darrers anys fan fora de casa seva milers de persones i les aboca al carrer. La imatge de ciutadans dormint al carrer es multiplica, tot i que la gran majoria opten per anar a centres socials per poder subsistir, mentre que la situació no para d'empitjorar. Mentre que a Catalunya hi ha més de 100.000 pisos buits, 11.000 persones no tenen llar. O el que és el mateix, hi ha una persona sense llar per cada 10 pisos buits. Amb una situació actual en la que està augmentant exponencialment el nombre de persones amb problema de tenir on viure amb tranquil·litat i amb dignitat, es fa necessari dir són persones amb drets, amb els mateixos drets que tinc jo o que té qualsevol altre. Es calcula que el 2011 s'hauran dut a terme 24.000 execucions hipotecàries. Les famílies queden endeutades per tota la vida. A Espanya, la casa no salda el deute amb el banc. Si no tenen una xarxa familiar que els ajudi i protegeixi, molts ciutadans acaben convertint-se en persones sense llar. Es comença perdent la feina i no podem pagar la hipoteca o el lloguer, i comença l'efecte dòmino cap a l'exclusió. No és la que tenim que fer. Aquesta nit se celebra a Barcelona el recompte de persones que dormen al carrer. Bàsicament és de donar-vos les gràcies. El recompte està organitzat per la xarxa d'atenció a persones sense llar de Barcelona, que han aconseguit mobilitzar uns 700 voluntaris. Repartits en més de 100 grups, han de pentinar la ciutat per comptar el nombre de gent que dorm al carrer. Mireu quina és la zona que us va millor per començar. Sí. Comencem des d'aquí. Aneu fent les zones que creieu. En Francesc Serrano hi participa com a voluntari. Ell també ha estat alguns anys de la seva vida sense llar. Això el va dur a demanar ajuda a les entitats socials. Ara anem a passar per aquí. Exacte. Comencem. Bueno, això, i anem marcant així, no? Vale. Exacte. Gràcies a l'ajuda rebuda, en Francesc, ara, té un sostre i és autònom. A l'equip del Francesc li ha tocat recórrer la zona alta. Jo, per una sèrie de circumstàncies, em vaig veure quasi bé abocat a això. El que passa és que a mi, sincerament, vull dir, no m'ha agradat mai estar al carrer i he tingut por d'estar al carrer. Una nit vaig sortir i vaig estar al carrer tota la nit. Llavors, el que em vaig veure, evidentment, no em va agradar gens i jo vaig intentar i procurar que a mi no em passés el mateix. Malauradament em va passar. Em vaig preocupar d'anar a un alberg, llavors almenys saps que tens un llit, que tens un sostre i a vegades que tens un sopar o tens un esmorzar, cosa que per mi són necessitats bàsiques. Es calcula que a Barcelona hi ha prop de 800 persones que dormen al carrer. En l'atenció a persones en risc d'exclusió social, allà on no arriben les administracions públiques, ho fan diverses entitats sense ànim de lucre, com el centre d'acollida Assís, al barri de Sarrià de Barcelona. Assís es dedica a l'atenció integral de persones sense llar. Els ofereix acollida, acompanyament i assistència social. Un dels serveis és el centre de dia, on cada dia arriben més de 100 persones que són ateses pels professionals i voluntaris i se'ls cobreixen les necessitats bàsiques. Els usuaris esmorzen, es renten i es canvien de roba. Aquí, un bocata, ja el veus tu, perquè ja he pegat mossegades, mira lo llarg que és, ja he pegat mossegades, i si en sobre els donen, o si no, els reparteixen a última hora, saps? Que quasi bé sempre en sobren. La pasta, el cafè amb llet i quasi bé sempre una tassa de caldo. Doncs és un dinar complet. Jo ja no em menjo res, de debò. És com un formiguer, és a dir, ve molta gent, venen unes 120 persones al dia, és gent que ve a esmorzar, gent que ve a dutxar-se, gent que ve a rebre serveis de tallers, d'informàtica, activitats lúdiques, formatives. Jo crec que és un punt de partida per al dia a dia. En Francesc va cada matí a 6. Aquest centre d'acollida ofereix tallers per a les persones sense llar, on diversos voluntaris comparteixen una estona amb els usuaris.
Avui fan figuretes de Nadal, que les vendran a un petit mercat del barri. La recaptació serveix per ajudar les persones que les han fabricades. Bueno, a part d'ocupar unes hores del dia, del temps que tenim lliure, doncs també és una mica de teràpia l'estar ocupat, el tindre una cosa que fer, una diguéssim, petita responsabilitat, no? Perquè les coses quedin bé i agradi a la gent i, lògicament, doncs es veguin. En Francesc va ser víctima de la crisi quan va perdre la feina de comercial informàtic. L'any 2008, cobrant una pensió mínima amb problemes familiars i de salut, es va quedar sense llar. Llavors, fa 3 anys va ser quan jo vaig tocar fons. Aquí realment és que jo vaig prendre consciència d'on estava i com estava, i amb el moment que estava i lo fumut que em trobava. I llavors vaig dir, ja no es pot tirar més avall, un no es pot enfonsar més, l'únic que queda és intentar tirar cap amunt, i això va ser el meu pensament. Vull dir, el prendre, no sé, a l'últim vagó de l'últim tren, no? I afortunadament, sempre dic, suposo que la meva voluntat i no sé qui o què em va portar o encaminar a SIS, no? I a partir d'aquí tot ha anat molt més bé, sincerament. En Francesc va rebre acompanyament social dels tècnics de SIS. Va tenir suport emocional, companyia i un sostre que li va permetre sortir-se'n. Ens imaginem com la persona que està tirada al carrer i no és així, no és cert. La majoria de les persones que es troben en aquesta situació són persones que ens les creuem pel carrer i no ho sabem, que no tenen llar. Són persones que fins fa molt poc tenen una vida absolutament normal, semblant o idèntica a la que puguem tenir nosaltres. Tenim a Espanya, a Catalunya, molta gent cobrant pensions no contributives de 450 euros. El llindar de la pobresa està en 620. Aquesta gent continua sent pobra, continua venint recursos com el nostre. Tenim la gent que teníem, però ens està arribant gent que s'havien sortit i havien començat a treballar en la construcció o la restauració, però en aquesta crisi brutal ens estan tornant. I després tenim gent que estava en una situació de vulnerabilitat, que ja la seva situació era precària i ara, en els últims temps, han caigut. El perfil de les persones sense llar ha canviat arran de la crisi. Abans eren sobretot homes solters, amb problemes d'alcoholisme i sense estudis. Ara hi trobem persones amb estudis, homes separats, famílies senceres, dones i molts joves immigrants. Una persona en situació de sense llar pot ser des d'un català, catalana, que fins fa poc que són una parella que treballaven en una fàbrica, malauradament la mateixa fàbrica, amb un sou baix i un sol fill o dos a l'escola pública i pagant una hipoteca de 900 euros al mes i que la fàbrica tanca i han acabat exhaurint el seu subsidi. Tenim una família sense llar, a un immigrant que va arribar, es va regularitzar, va treballar, ha perdut la feina i com no pot renovar la regularització s'ha quedat sense papers. Es calcula que el 70% de les persones sense llar no estan en una situació cronificada i poden sortir-se'n amb els recursos públics i privats adequats. Un exemple d'èxit és en Francesc, que ara viu en un pis de protecció oficial, gestionat pel centre d'acollida a SIS. Després d'haver estat uns quants anys en pisos compartits, en Francesc viu tot sol en un apartament a Barcelona. Paga un petit lloguer, proporcional a la seva pensió. 3 anys després d'haver anat a SIS per demanar ajuda, ara en Francesc és una persona nova i independent. Jo ara, no em reconec mirant-me fa 3 anys enrere. És cert, jo em dic, carai, no sé, a mi em diuen que jo he fet, sí, d'acord, jo he fet per tindre aquesta evolució, però igual jo sol no hagués pogut. Sempre diem que la clau la tenen ells. Ells tenen la clau de la porta de sortida.
per nosaltres el més important per començar és recuperar identitats, després recuperar dignitats, que sentin algú, que formin part d'un tot, en aquest cas Assís i després la societat. Una persona que està al carrer no és una persona borratxa, no és una persona drogadicta i no és una persona gandula. És una persona que s'ha trobat amb tota una sèrie de factors que creuats i donat la situació de feblesa que segurament ja tenia dintre de tota la piràmide social, l'han posat en una situació d'exclusió. El centre d'acollida Assís també fa un seguiment de les persones en situació d'exclusió per ajudar-les a sortir-se'n. Jessica Pizarro, treballadora social, rep les persones que arriben al centre de dia, les entrevista i valora la seva situació. Lo que hacemos es, a partir de las necesidades que tienen, pues por ejemplo, la principal es de alojamiento, lógicamente, porque hablamos de personas sin hogar, pero eso detrás conlleva muchas más problemáticas, pueden tener problemas de salud. Nosaltres el que pretenem i el que volem és acompanyar a les persones sense llar en el seu procés de vida i en aquest acompanyament convertir-nos en oportunitat. Els tècnics d'Assís els preparen un seguiment personalitzat, mèdic, laboral, psicològic. Molts dels usuaris del centre no estan en situació cronificada, sinó que són persones que s'han trobat al carrer recentment. Me avisas. Muchos extranjeros que vienen aquí sin familia ni nada, claro, cuando se les acaba el empleo no tienen contactos con una persona, un amigo que te pueda alojar unos días, pues españoles también, mucha gente que no tienen familia o no mantienen el contacto y por el tema de la crisis se quedan sin dinero, se quedan sin cobrar prestaciones y por primera vez acaban viviendo en la calle. La Jessica visita la llar Ronda, una pensió social on viu gent que no té sostre. Diverses entitats sense ànim de lucre gestionen habitatges per a gent sense llar. Catalunya va oferir l'any passat més de 2.400 places en habitatge social. El centre d'acollida Assís ha derivat alguns usuaris seus a aquesta pensió social del centre de Barcelona. La Jessica visita avui en Sebastián, un jubilat que viu una difícil situació econòmica i que té problemes familiars. Les pasa a muchos hombres, ¿no? Que cuando se separan, pues se quedan como un poco, se empiezan a aislar, pierden un poco las relaciones. De no tenir una xarxa social, familiar, que et pugui donar suport, o que potser te'l podia donar i ha arribat a un moment límit en què no te'l pot donar més. I és el que s'estan començant a trobar també famílies que s'estan quedant sense llar, que com a nucli familiar no estan podent rebre suport des de fora. Puede ser que ellos acaben en la calle porque les falta este soporte tan importante. O sea, el mayor problema que tienen es la soledad. En aquesta mateixa pensió hi treballa cada dia una educadora social, la Montse Galí, de la Fundació Membré. Algunes de les principals entitats que atenen persones sense sostre, com Assís, Arrels o Sant Joan de Déu, han creat la Fundació Membré per gestionar els seus habitatges socials. Els inquilins d'aquesta pensió paguen una petita mensualitat proporcional als seus ingressos i així es promou la seva autonomia. Hem vist que les persones, quan són autònomes i són libres de decidir, en realidad deciden más cosas, o sea, hacen más cosas en común y hay más buen ambiente. O sea, que esta libertad que tenéis de manera de funcionar, pues... Y aquí, aparte de eso, nos sentimos como familia. Ya llevamos bastante tiempo juntos y ya nos hemos conocido y todo. Y uno hace una comida, por ejemplo, invita al otro, y el otro trae una cosa y vamos compartiendo. La Montse està en contacte amb els treballadors socials de les entitats i controla que cada usuari de la pensió segueixi el pla personalitzat que els ha de permetre sortir de l'exclusió social. I aleshores jo penso que la guerra l'han de fer fora, amb les seves assistents socials, amb els seus metges, amb el que sigui, però aquí a casa volem que hi hagi pau i tranquil·litat i llibertat, sobretot, molta llibertat, perquè això també dignifica higiene, molta higiene.
En Mohamed va perdre la feina a la construcció i al pis, i els fills van ingressar a un centre de menors. Ara espera formar una llar amb la seva dona i el seu fill gran, que viuen en una habitació llogada. Algún día me sueño, sí, como antes. Yo llevo, ya te digo, 23 años y todos esos años estuve trabajando. Pero después, hace 4 años atrás, ya con la crisis y esto, pues soy uno del montón. Hay mucha gente con desahucios, mucha gente en la calle, mucha gente que no ha estado en crisis nunca, que no ha faltado trabajo nunca y ahora se ven en la calle, van a comedores sociales y buscando la vida como sea. Y yo soy uno de ellos. Para no ir a la calle, y qué mejor que este piso. És nuestra salvació. Això és el que ens està passant ara, això és el que estem tenint, també passava abans, però ara és el que estem començant a entendre a nivell de societat, que moltes persones que han anat tirant fins ara en una situació justeta, o no justeta, però que no anaven sobrats, en un moment en què el context està apretant molt a nivell laboral, a nivell econòmic, a nivell de possibilitats d'estat del benestar, que està minvant, doncs estan caient en situació d'exclusió. Les entitats socials avisen que aviat no podran fer front a l'allau de persones que esgotaran les prestacions. Creixen les demandes d'atenció primària. Un exemple, a Espanya el 2010, entre Càritas i Creu Roja, van atendre 500.000 persones més que l'any anterior. Molta d'aquesta gent en poc temps pot acabar al carrer. Hi ha més gent, els recursos es mantenen, amb la qual cosa és el joc de la cadira. És anar buscant una cadira buida. Venen aquí, estan plens, van a un altre lloc, està ple, aquí hi ha una plaça, entra, el que ha sortit, potser va a un altre recurs i estem jugant. Les entitats exigeixen més inversió en polítiques socials. Creuen que un augment de les desigualtats pot desencadenar una fractura social. Estem parlant de desigualtats socials. I el que estem intentant al sector social, que ja no donem abast per cobrir les necessitats d'assistència de les persones, és també poder dedicar una part del nostre esforç al més important, cada vegada intentem que sigui el més important possible, per mirar de treballar juntament amb sindicats, amb societat, fer incidència política amb les administracions per treballar sobre les desigualtats. Si no aconseguim revertir les desigualtats socials, sempre tindrem situació d'exclusió social. Hi ha una altra entitat que atén el col·lectiu de persones en situació d'exclusió social extrema, la Fundació Arrels. Arrels proporciona allotjament estable a persones que han passat molts anys al carrer. Actualment se'n beneficien unes 50 persones. La Mercè Cardona coordina l'equip d'educadors i treballadors socials d'Arrels. Aquests fan un seguiment setmanal dels usuaris que viuen en aquests habitatges amb suport. Hola, Francesc, què tal? ¿Que hay algo més? Hombre, José, me estabas esperando. Hombre. Ay, te levantas. Hombre. Hoy está... Un habitatge amb suport és donar sostre a una persona que fa molts anys ha estat al carrer o ha estat en pensions o en habitacions de relloguer, doncs donar un sostre, creiem, més digne, no? I pel procés que ha patit aquesta persona ha de tenir suport, a vegades instrumental, a vegades afectiu, només, de socialització, de mediació en els conflictes. En aquest pis del Poble Sec de Barcelona, gestionat per Arrels, hi viu des de fa 4 anys en Francesc Canals. En Francesc s'ha passat molts anys al carrer, fins que algú el va adreçar a Arrels. Vaig estar 4 anys dormint al camp de la Barceloneta, però treballava i dormia allà. I després vaig estar 3 anys així pel carrer. A vegades anava amb una pensió, la majoria de les nits estava pel carrer, bocat perdut. I el que puc dir que al vindre aquí, si no arribo a vindre aquí, ara portaré 8 o 12 anys. Jo ja estaria mort, faria 7 o 8 anys, per la merda de l'alcohol.
Aquesta és una voluntària. En Francesc, amb el suport d'Arrels, ha recuperat un sostre i una feina. Ara treballa de porter en un edifici de la zona alta de Barcelona i viu en aquest pis compartit, amb 2 persones més. No, nosaltres dos molt bé. Como yo y él, no hay dos. El que falta es esa parte. Ella és del Madrid, jo del Barça, però no hi ha problema. Pero no hay roce, nada. Amigos, amigos. Conocido, no exageremos. Bueno, pero si le hace falta un favor y él no puede hacerlo, lo hago yo. Y si no lo puedo hacer yo, me lo hace a mí. Mucho acuerdo. Com passa en la majoria d'habitatges socials, paguen un petit lloguer en funció de les seves rendes. Els inquilins reben la visita setmanal dels educadors i dels voluntaris, que els ajuden en la higiene personal o els acompanyen al metge. Jo crec que l'acompanyament és vital. Vull dir, si ells tenen ganes de sortir del carrer, normalment és perquè han conegut algú que els hi ha obert aquella llum per dir, doncs potser val la pena deixar aquesta vida de misèria, però jo crec que és aquest acompanyament personal el que fa que la persona tingui ganes de seguir en sortir-se'n. És que realment és una vida de moltes ensopegades, però sempre que s'han ensopegat és perquè havien aixecat el peu per tornar a arrencar, i és una vida plena de caure i de tornar-se a aixecar. Pensa si ara deixem nosaltres 3, nosaltres 4, deixem les coses aquí i ens diuen a partir d'ara dormireu al carrer, sense res més, ja comences a patir, ja comences a tindre inseguretat. No coneixes què és el que hi ha, no coneixes a les persones, tens desconfiança. Per això, punts de referència com a CIS, com Eura, com Arrels, com Santa Lluïsa Marillac, com els centres de l'Ajuntament i com tants altres, el que fan és això, és donar resposta a aquestes necessitats. Moltes vegades necessitats bàsiques, necessitats humanes, de sentir-te part d'alguna cosa, perquè si no, nosaltres estem en aquest món per això, per sentir-nos productius. Una persona sense llar no és un problema, és una persona amb problemes. És molt important que tots tinguem clar això. Una persona en situació de sense llar és algú que està patint els efectes d'una circumstància, d'un context que avui en dia tots més o menys sentim més proper o que ens pot arribar a tocar a nosaltres. Avui se celebra el Dia de les Persones Sense Llar. Centenars de ciutadans es concentren silenciosament al centre de Barcelona. La màscara blanca simbolitza el rostre invisible de les persones que no tenen llar. Davant la previsió d'una propera allau de persones que poden perdre el sostre, cal prevenir des d'ara aquesta situació per evitar una fractura social. Se'ns criminalitza per pobres, borratxos, drogadictes, malalts o bruts. Se'ns jutja culpables i se'ns veu com una amenaça. Nosaltres volem deixar de ser invisibles, ser ciutadans de ple dret. No volem haver de demanar els nostres drets. Es diu que després de la crisi ja res no serà igual, efectivament ja res no serà igual, però tot el que es perdi ara per al camí, sobretot a nivell d'estat de benestar i de drets socials, si no ho lluitem ara, ja no ho recuperarem en molt de temps. Per tant, és feina i responsabilitat de tots de treballar perquè se'n respectin aquests drets. No som indignes, som persones. Persones que ens rebel·lem contra tant obstacle. Escolta'ns, coneixe'ns i rebel·la't amb nosaltres. Diferents entitats socials treballen per reinserir a la societat les persones sense llar, oferint-los suport social i habitatge. Denuncien la manca de recursos per fer front a l'allau de gent que s'ha vist abocada al carrer per culpa de la crisi econòmica.